tarda. Us donem la benvinguda amb aquesta taula que hem titulat Govern Obert, nou portal de dades obertes i experiències municipals. En el marc d'aquest projecte que té engegat la Diputació d'aposta pel Govern Obert, que és Diva Oberta, que podem veure recentment incorporat al logo de la corporació, la gent de Smart Cities, la gent de Smart Region de la Diputació de Barcelona ens va demanar doncs, fer una taula dedicada a Govern Obert i no podíem dedicar-la a una altra cosa que Open Data, que dades obertes, perquè recentment i de manera oficial avui la Diputació de Barcelona engega el seu nou portal de dades obertes. I per tant aprofitem per fer aquesta taula en la qual contem amb un ventall de primer ordre a nivell de país d'experts de dades obertes. Tenim dos ajuntaments representats que ens presentaran les seves experiències, Sant Cugat i Gavà, un reconegut expert i formador, que és el Marc Garriga, una activista de l'Open Data, si se'm permet dir així, també experta, com és la Lourdes Muñoz, i el Jorge Martínez, coordinador d'Open Data de la Diputació de Barcelona, que és qui començarà doncs explicant aquest nou portal. Gràcies. Hola, bona tarda, gràcies per venir. Com deia el Carles, el portal s'ha acabat d'inaugurar. Nosaltres teníem un portal del 2014, ja portem un temps treballant en el projecte d'Open Data i bueno, durant aquest temps doncs, hem anat trobant punts de millora i us voldria, ja m'han dit que hauria de ser bastant breu, doncs he fet uns 10 highlights una mica de coses que creiem que podrien ser punts forts al nostre projecte i que segurament són compartits per molts altres. Un d'ells seria el compromís de qualitat. Nosaltres volíem no fer un projecte una mica sobre la marxa, és un projecte important, que ens el creiem, i volien treballar-lo amb qualitat. Una de les formes que hem pensat que seria treballar-lo d'aquesta manera doncs seria definir un pla estratègic d'obertura de dades, tot el projecte d'Open Data. Portem temps treballant doncs, una mica el full de ruta, l'inventari de dades, un pla d'acció vale, durant el temps que a la mida de les nostres possibilitats poguéssim anar creixent. Està publicat també al portal i és accessible per tothom. I per altra banda, potser això és més innovador, estem treballant a Maenor, la setmana propera probablement certificarem el projecte seguint la norma, la certificació de la UNI aquesta, de ciutats intel·ligents de dades obertes, que en principi, si l'aconseguim passar, que tot sembla que sí, seríem la segona administració pública del país espanyol que la disposa. Vale? El portal, una de les condicions, clar, és el nostre punt d'entrada del visitant, per tant, havien de ser doncs, visualment atractiu, funcional, vale? I hem fet bastant èmfasi una mica en la usabilitat, en la imatge, i hauria de ser, tot i que probablement l'objectiu d'un portal de dades obertes no és tenir un portal bonic, doncs creiem que havien d'invertir bastant en aquest punt. Un altre punt, el tercer. Ja dic, he fet com un decàleg, segurament podríem trobar molts altres punts, però bueno, són tres, qualsevol. El tema de reutilitzadors. Creiem molt important tenir constantment informats a la gent que realment tingués interès en compartir dades amb nosaltres, doncs oferir canals de participació, que ja veurem més endavant, però estar sempre informats sobre què estem fent. Llavors, per això tenim un canal de notícies al portal que mirem de difondre cada vegada que publiquem un dataset nou, cap a on tirem, les peticions que estem treballant. Vale? I també tenim dos hashtags a Twitter. Un seria Diva Oberta, més per temes de govern obert, compartits amb transparència, amb participació, dades obertes, òbviament. I un altre, que seria l'Open Data Diva, que seria l'específic, on trobar informació del que estem fent dintre del portal de dades obertes a la Diputació. El punt 4. Doncs visors de contingut. Nosaltres creiem, inicialment potser el portal es va enfocar molt a oferir una API que després veurem molt potent que reutilitzadors, desenvolupadors amb perfil tècnic poguessin aprofitar-se. Hem vist potser que la resposta no ha estat tant com nosaltres esperàvem i diem, bueno, això hem d'obrir realment perquè qualsevol de ciutadania, gent del carrer, estudiants, periodistes, tècnics d'ajuntament poguessin accedir. Per això hem invertit bastant en generar visors del contingut que anàvem publicant. Aquests visors, bàsicament, hi ha un visor de taula, tipus el que seria l'Excel, vale, per entendre'ns,
visors de mapa sobre qualsevol dada que tinguéssim geolocalitzada. Hi ha visors de calendari, tots els datasets que tenen informació que es pugui calendaritzar, doncs tenim visors adequats per fer-ho. I després d'altres específics. Altres específics podrien ser, doncs, ara recentment hem publicat un estudi del decaïment de la massa boscosa del Maresme, doncs, bueno, s'havia de fer un desenvolupament una mica específic i fem desenvolupaments de visors perquè la ciutadania o qualsevol altre pugui entendre una mica la informació que després, en altres formats més reutilitzables, podrà trobar. Sobre els visors, sobre qualsevol d'aquests visors, permetem, òbviament, fer filtres sobre qualsevol camp dels que composen la dada. Permet la descàrrega en diferents formats, bàsicament en CSV, en XML, en JSON, i permetem també la incrustació en webs externes. Això permetria qualsevol que tingui un gestor de continguts o tingui una web, no cal ser un desenvolupador d'una app o alguna cosa més tècnica, sinó un codi, el que seria un embed o un iframe que poguessis incorporar en qualsevol portal web municipal, per exemple, doncs podries fer un visor de les biblioteques que té el teu municipi en base a la informació que publica la Diputació. Aquest visor sí que al nivell d'estadístiques, aquest conjunt de visors, estem veient que té més resposta de la que segurament hem anat tenint, vale, via API o altres recursos. La Diputació, com sabeu, és una administració local on la funció bàsica, o per allò que se'ns valora i se'ns coneix més, és el suport als ajuntaments. Llavors, nosaltres volíem també posar una mica el nostre granet de sorra en aquest sentit, i el que hem fet és facilitar com un entorn en el que poguéssim fer una visió de tota la informació que contenim dintre del portal sobre un ajuntament en concret. Llavors tens primer un cercador del municipi que t'interessa i a partir d'aquí tens com un petit portal de dades obertes de la informació que Diputació té sobre aquell ajuntament. Igualment en formats de visors, d'exportació de la informació, etc. El punt 6, doncs, el que dèiem, no? Al principi, també de tenir formats reutilitzadors, doncs, de la mateixa manera hem obert molts canals de participació, a més estem molt al cas de tot el que ens està arribant i déu-n'hi-do una mica la resposta que estem tenint en aquest sentit. I permetem, doncs, a la gent, doncs, proposar-nos dades per incorporar. Fem el seguiment en línia, no només amb l'interessat, sinó que si aquí podeu veure una mica una captura, doncs podem, sobre les peticions que anem rebent, expliquem en quin estat estan, si la informació s'ha publicat, si no la podem publicar. Moltes vegades ens demanen informació que no tenim o que no som titulars. Vale? I després, doncs, per perfils més tècnics, doncs, permetem la publicació, la difusió d'informació d'apps que s'hagin construït en base a algun catàleg de dades que nosaltres puguem oferir. Temes de dubtes de desenvolupament, doncs també estem oberts a ajudar en quant a les crides del servei web o qualsevol altre dubte que puguin tenir utilitzant la nostra informació. I òbviament que aquestes ratificacions també ens trobem de gent que va consultar les dades i diu, escolta, aquesta dada és errònia, l'hauríeu de corregir. Figura que les dades que publiquem s'han validat i estan actualitzades, però sempre pot passar que alguna dada no ho sigui. L'altre tema és el suport que donem en quant a API, que això ja seria més una utilització per desenvolupadors, gent d'empresa o emprenedors que poguessin fer ús de la informació nostra. Aquí el que dèiem una mica abans, també la pròpia API permet sortir en diferents formats, cadascú pugui, en funció de l'ús que li hagi de donar, triar-lo. Permet consulta també per datasets concrets o per tipologia de continguts. O sigui, nosaltres tenim un tipus que és un punt d'interès i aquest punt d'interès, com a tipologia, fet tant el dataset de biblioteques com el d'equipaments de parcs com els esportius. Doncs es pot fer la filtra bé per tipus, com podries fer una cerca de dir dona'm tots els punts que tens del meu municipi o dir dona'm les biblioteques de la província de Barcelona, per dir, en els dos sentits. El filtre, doncs, òbviament permet, bueno, òbviament no, però permet tot el tema de les operadors, ordenacions, paginacions. Molt interessant, per exemple, permet el filtre per proximitat geogràfica, que això habitualment no sempre es té en alguns portals o en algunes APIs que ofereixen. Tu podries fer fàcilment una consulta, si ets un desenvolupador d'una app,
de dir, digue'm quines biblioteques tinc a menys de 3 quilòmetres d'on estic ara mateix. Llavors ho permetria fer. Una altra cosa és una mica buscant aquest nivell d'excel·lència, entre cometes, a nivell tècnic del portal, tota la part del Linked Data. Nosaltres hem generat ara un sistema de dades que totes disposen d'una URI única, estan interconnectades entre si i també tenim, publicat, això ho podeu veure també, el graf de les relacions entre datasets, i en el cas que es permeti o que nosaltres hem sapigut fer-ho, enllacem també el mateix recurs dintre de la TVpedia. Això, tot i que és més anecdòtic, si voleu, però se'ns permetria, dintre de la classificació de Tim Berners-Lee, que seria una mica el que regula el pare de l'internet i de l'UV3C, doncs ens aconseguiríem el màxim nivell de qualitat en aquest sentit. El penúltim punt que volia destacar una mica seria el tema de la documentació, que és un tema que habitualment s'oblida bastant als projectes. Nosaltres ens hem esforçat bastant en documentar absolutament tot el que anem fent a nivell com a transparència del portal, però també que algú que realment vulgui reutilitzar informació nostra no tingui excusa de dir, és que no expliqueu com es fa servir. Vale? Doncs, en aquest sentit, tant per diferents perfils, tant si és gent del carrer, com saber com utilitzar els nostres visors, com exportar, com incrustar, com desenvolupar, fins i tot tenim bastants exemples de codi. De fet, la propera setmana probablement hem desenvolupat una aplicació mòbil que fa servir els nostres conjunts de dades i al compte de GitHub corporatiu penjarem tot el codi perquè qui vulgui pugui construir una cosa similar o aprofitar el contingut d'allà. Exemples en PHP, en JavaScript, tot això ho disposem allà. I únicament, com a últim punt, voldria una mica agrair o dir la importància que pot tenir un bon equip de treball. Tothom que treballi aquí amb gent o amb projectes interessants compartirà amb mi que tot això no seria possible, no? Si sense un equip que s'ho cregui, que tingui una mica aquest punt d'energia i de ganes de tirar endavant i de creure-s'ho, que és el que ens ha permès, jo crec, tenir un portal molt, no només molt digne, sinó de molta qualitat i molt atractiu. A l'equip el tenim aquí present també i aprofito per agrair-los. I res més, com m'han dit que sigui molt ràpid, doncs aquí jo crec que moltes gràcies a tots. Ara ens acompanyarà el Marc Garriga, que jo presentava com a expert, crec que un dels grans experts d'aquest país en Open Data i també CEO de l'empresa Desidedatum. Gràcies. Gràcies. Bueno, jo sóc el Marc Garriga, per qui no em conegui. Sóc informàtic de carrera i com a tal sóc dels que pensa que la informàtica és el menys important. Per tant, no, ho dic seriament, eh? Ho dic perquè explicaré coses importants. De fet, el Carles em va demanar que expliqués sobretot els beneficis de l'obertura de dades i com enfoquem, o com a mínim enfoquem nosaltres, com s'ha de portar a terme un projecte de dades obertes, que veureu que la part informàtica o la part tècnica és una part, òbviament, important, imprescindible, però hi ha molt més que això. I de fet, diguem que he titulat això, no? Que estem parlant de dades obertes o de ser oberts a les dades. Anem molt més enllà. Les dades obertes, en el fons, és la punta de l'iceberg d'un concepte molt més gran, que és tenir una bona gestió de les dades, una bona governança de les dades, que abans ho comentaves, Carles, per allà, de la governança, que tenir una bona governança de les dades, perquè si tenim una bona governança de les dades tindrem uns serveis públics molt millors i a més tindrem un Open Data collonut. Però diguem que una administració pública el que ha de fer sobretot bé són els seus serveis públics. D'acord? Sempre començo amb aquesta presentació, amb aquesta diapositiva, que és què és o què són les dades obertes, que és agafar les dades que té l'administració pública. Aquesta és una definició que poden haver-hi d'altres, però bàsicament és proporcionar les dades públiques en formats digitals
estàndards, etc., i oberts, per ser reutilitzades de forma automàtica. O sigui, l'important no és pujar dades, sinó l'important és que aquestes dades siguin reutilitzades. I aquest detall és important, perquè no es tracta de saber quantes dades hem pujat, sinó de quantes dades ens han reutilitzat. D'acord? Primer tema important. I segon, que qualsevol es pot usar, que més que usar li diem reutilitzar, gratuïtament, quan vulgui i pel que vulgui. I el que diu aquí, inclosa la finalitat comercial, és més, és que és un dels objectius, que hi hagi finalitat comercial. D'acord? I respecte al tema dels beneficis, no, que em va demanar el Carles que parlés dels beneficis de l'obertura de dades, hi ha molts, he intentat agrupar-los en tres. La primera és, sobretot, facilita la transparència, és lògic, vull dir, si obro dades, en aquest cas, si obro dades de pressupostos municipals, doncs és evident que estem sent més transparents. D'acord? I a més, facilita la participació ciutadana. Una participació ciutadana de veritat implica proporcionar les dades al ciutadà perquè pugui participar en el que s'està, en el que se li està demanant. D'acord? A més, i aquest és un altre benefici que sovint es deixa de banda, és que l'obertura de dades facilita l'eficiència o millora l'eficiència de l'administració pública. Primera, perquè normalment una administració pública, quan ha d'obrir dades i les dades no tenen una mínima qualitat, no les obre. I diu allò típic de, ui, tinc unes vergonyes, vaig arreglar les vergonyes i després ho obro. Però clar, aquest arreglar les vergonyes redunda en que els serveis públics seran millors perquè tindran unes dades de més qualitat que no tenien fins aquell moment. D'acord? A part, el que diu aquí, permet prendre decisions amb respecte a les dades, no respecte de com bufa el vent. I òbviament el que us deia, la qualitat de l'administració i sobretot també el compartir les dades dintre de la pròpia administració, especialment quan hi ha una administració que és grossa, no? Com pot ser la Diputació, per exemple, vull dir, una administració amb molts departaments. També hi ha, òbviament, un gran benefici, que és el que us deia abans, el benefici, diguem, econòmic. L'obertura de dades genera potencialment una gran reutilització, dic potencialment perquè la realitat és tossuda a vegades i no està tan clara. D'acord? Fa dues setmanes la Fundació Encotec de promoció de la innovació, en aquest cas amb seu a Madrid, va donar un interessant informe de quina és la reutilització de dades en aquest moment a Espanya i, home, els resultats són d'usos i tossuts, però bueno, hi ha reutilització. Però sobretot també hi ha un impacte social i que no és menyspreable. L'obertura de certes dades, sobretot quan són dades de caire especialment social, com pot ser, per exemple, agressions sexuals, assassinats, coses d'aquestes que sovint tendim a amagar aquesta informació, el fet d'aflorar aquesta informació visibilitza problemes socials que hi són. Que pel fet de tenir les dades amagades no solucionem el problema, tot el contrari. I el que us deia abans, per mi el tema de l'obertura de dades no és només un tema tècnic, que no estic dient que no sigui ni fàcil ni que no sigui important. Sempre començo parlant de que el servei de dades obertes, fixeu-vos que no he posat portal, he posat servei, que és molt més que hi ha un portal. Per arribar aquí necessitem molts temes abans, d'acord? O més que abans necessitem gestionar molts aspectes. Un d'ells és l'aspecte portal de dades obertes. Llavors el portal, que és un tema tècnic, tindrà un catàleg de dades, com ens ha explicat ara, les APIs, una introducció automatitzada de les dades, perquè si no tot això, quan hi ha dos conjunts de dades està molt bé, però quan hi ha 200 la cosa ja s'enfonsa, o sigui, fem-ho tot automatitzat, hi haurà descàrrega de dades, hi haurà visualització de dades, etc. Això és l'àmbit més tècnic, d'acord? Però per aconseguir això necessitem també més enllà, necessitem tenir, el que us deia abans, una governança de les dades. Necessitem tenir, què necessitem tenir? Necessitem tenir un inventari de les fonts de les dades. Què tenim a la casa? Perquè
això d'obrir dades, però sense saber què tenim, doncs igual ens quedem molt curts o no, o potser estem allà buscant més dades que no n'hi ha més. Per tant, necessitem tenir un inventari de fons de les dades, un inventari dels conjunts de les dades, que no és el mateix, perquè podem tenir una font que pot ser, per exemple, pressupostos, i d'aquí poden sortir molts conjunts de dades diferents en funció de la visió que fem d'aquesta font de dades. Necessitem, com deia abans, no?, la documentació de tota aquesta informació. Necessitem guies internes d'ús de les dades, com gestionem internament les dades. Aquest matí estava parlant amb gent que em deien: ostres, quan geocodifiquem tenim problemes, perquè a vegades algú posa avinguda diagonal, l'altre posarà AV diagonal o avenida diagonal i ja l'hem liat. D'acord? Hem de tenir una guia interna que pot ser més fàcil o menys fàcil o més avançada o el que vulgueu, però ha d'haver-hi alguna cosa que doni unes pautes, uns criteris als treballadors de la casa perquè sigui fàcil treballar amb dades. Necessitem, òbviament, una formació específica en gestió de dades i una difusió no només cap enfora, sinó sobretot cap endintre. No? Vull dir, ara tu parlaves de l'equip. Tirar endavant això sense l'equip, diguem, més propi, però sobretot sense la resta de funcionaris de la casa, a part de, vull dir, crec que no té sentit. Però tot això també, diguem, que és bastant difícil de tirar endavant si no hi ha una cultura de dades a l'administració que vol tirar endavant un servei de dades obertes. Estem parlant ja de conceptes de tenir un diccionari de dades, de tenir quadres de comandament basats en dades, de tenir ordenances. Fixeu-vos que en el fons és aquestes guies internes de dades ja les passem cap enfora, o sigui, ens comprometem com a administració, diem a la ciutadania anem a fer això, i d'aquesta manera comencem a parlar de qualitat, però des del punt de vista funcional de les dades, d'acord? Publicació massiva de les dades, ja comencem, normalització, o sigui, estandardització de les dades, comencem a parlar també d'interfícies d'usuaris pensats o desenvolupats pensant en les dades, indicadors, el que dic aquí, datificació, que és passar a dades tot allò que no són dades, per exemple, el pla d'actuació municipal, sovint hi ha un pla d'actuació municipal, hi ha uns quants objectius. Aquests objectius s'han de passar a indicadors, s'han de poder quantificar, s'ha de poder saber si aquest objectiu s'ha arribat, si s'ha assolit, no s'ha assolit, i si no s'ha assolit, a quin nivell ens hem quedat. O sigui, s'ha de passar a dades, i òbviament també ja tenim un tema de maduresa de les dades. Però després encara podem fer una mica més enllà, que és passar a ser una organització, diguem, no sé com traduir-ho això, data-driven, guiada per les dades. Per tant, hem de tenir ja un departament o una persona de la casa que sigui el responsable de les dades, d'acord? Hem de començar a tenir ja una gestió automatitzada de la governança de les dades. Per tant, ja no estem dient d'aquí d'ingesta automatitzada, sinó la pròpia governança ja automàtica. Hem de començar, com és que és la definició, decisions basades en dades, retorn de la inversió de les inversions públiques, dels que sigui, a partir de dades, d'acord? Cooperació entre administracions a nivell de dades, prospectiva, és a dir, com acabarà això o què passarà amb aquest tema, aquesta política, cap on ens portarà, però basat en dades, d'acord? Els impactes socials i econòmics que us comentava abans, canvis legals, normativa, etc, voluntat política, perquè fixeu-vos que aquí ja estem a un àmbit polític, el que us deia abans, això és el tècnic, això ja és organització, i això ja és un tema més polític, o gerent, del gerent o de la gerent. Llavors sí que arribem ja cap al concepte que us deia abans, de més que intentar dades obertes, el que volem ser oberts a les dades i una cosa ens portarà a l'altra. Llavors, el que ho deia ja, l'ús eficient de les dades per part de l'administració ajudarà sobretot a tenir millors serveis públics, que és l'objectiu principal d'una administració pública. D'acord? I res més. Gràcies, Marc. Se m'ha oblidat abans dir, òbviament, el hashtag és obvi, Diva Oberta. Podeu comentar aquesta sessió a les xarxes amb aquest hashtag.
Tot seguit ens parlarà l'Ignasi Bonet, que és director d'Innovació i Atenció Ciutadana de l'Ajuntament de Sant Cugat, un dels ajuntaments referència en àmbit tecnològic del país. Moltes gràcies. Jo continuaré amb el discurs que el Marc ha començat i incidiré més en aquest punt. Crec que ja sabeu, ens coneixeu com un ajuntament que sempre ens hem estat molt interessats, hem estat molt implicats amb els desplegaments tecnològics, amb ser innovadors, i crec que precisament aquest és el canvi que estem intentant vendre, no només de cara a la ciutadania, sinó a cara als nostres propis companys, de que no som només els amos de la tecnologia, sinó que som els companys amb la innovació dintre de l'ajuntament. I en el concepte de les dades, més que centrar-me en dades obertes, que és el hashtag de la jornada, m'agradaria parlar de la cultura de les dades, i com utilitzem les dades i per què les hem d'utilitzar. Crec que tradicionalment el concepte smart, desviant-me una mica del que estem parlant, s'havia basat molt en el desplegament tecnològic, el desplegament de sensors, sí, per obtenir dades, però a partir d'ara què fem? Doncs crec que el deure que tenim és utilitzar aquestes dades, convertir-les en informació per ajudar-nos a prendre millors decisions que ens permetin alhora acabar proveint serveis amb més qualitat cap al ciutadà. La pel·lícula crec que és clara. Com a ajuntament, quin és el nostre punt fort? Doncs tenir dades. I, oh sorpresa, quan sempre ens pensàvem que tants sensors implica tenir tantes dades, resulta que si rasques i vas sent generós amb la definició de dada, pots arribar a tenir molts més datasets dels que inicialment et pensaves, i tens en el fons molta més dada i per tant informació de la que originalment pensaves. Per tant, és fonamental, abans d'obrir dades, és saber quines dades tenim, on les tenim, com hi podem accedir i com les podem manipular per acabar obtenint informació que ens ajudi a prendre millors decisions. En aquest sentit, pensem que sí que hem d'obrir les dades, però que també hauríem de ser capaços de culturitzar la nostra organització que les dades són bones, que les hem d'utilitzar i que ens ajuden més del que ens pensem. Crec que dintre d'aquesta iniciativa Smart, que sempre hem estat nosaltres apuntats com a capdavanters, hem estat capaços d'optimitzar verticalment els nostres serveis. Amb les dades que teníem de la qualitat del servei l'hem millorat, però crec que ara ha arribat el moment de ser valents, transversalitzar les dades i treure molta més informació de la que inicialment ens pensàvem. I també hem de ser conscients, no tot el coneixement el tenim a la casa, hem d'anar-lo a buscar fora. No tota la ciència la tenim a la nostra disposició, l'hem de poder trobar col·laborant amb altres agents en una col·laboració pública o privada. Quins exemples podem donar dintre de la ciutat de Sant Cugat que ens hagin ajudat a millorar en aquesta cultura de les dades, en aquest coneixement i en aquestes noves formes de prendre decisions? M'agradaria parlar de dos exemples molt clars. Un amb un proveïdor, en aquest cas Movistar, que ens va proveir de prou coneixement amb les seves dades de mobilitat. És a dir, la típica pregunta: quanta gent que viu a Sant Cugat també hi treballa? O quanta gent que treballa a Sant Cugat viu a Sant Cugat? Podem intuir-ho, podem veure el tràfic dels cotxes amunt i avall, però mai ningú ens havia dit categòricament que amb les estadístiques a mà i amb les seves dades, el 75% dels habitants de Sant Cugat també treballa a Sant Cugat. I el 75% dels treballadors de Sant Cugat són, per tant, ciutadans de Sant Cugat. Per tant, el mite de la ciutat dormitori crec que ja queda esvaït de per vida. Això ens permet identificar no només el volum de gent que es belluga internament per la ciutat, sinó comencem a intuir fluxes, perquè no només ens van dir que la gent venia de fora, ens va dir des d'on. La meitat venen de Barcelona, un 10% de Cerdanyola i un 10% de Rubí, una mica més de Rubí que de Cerdanyola, però això va ser una sorpresa. Sempre ens havíem pensat que eren més de la banda de Cerdanyola, resulta que no, que tenim més visitants o que visitem més Rubí. I la resta de ciutats, en menor mesura, de Sant Quirze, Sabadell i Terrassa, que et penses que al ser les capitals tenen molt tràfic, no tenen tant tràfic com ens pensàvem. Estem descobrint informació que ens poden ajudar a prendre noves decisions, i això gràcies a unes dades que en aquest cas no teníem, com serien les dades de mobilitat, i a un coneixement específic estadístic que tampoc disposaven a l'Ajuntament, però que a través de la col·laboració público-privada vam poder accedir i gaudir i per tant arribar a aquests resultats que esperàvem. Aquest seria un tipus de col·laboració que nosaltres creiem fermament que ens poden ajudar a ser amos de les nostres dades i prendre noves decisions. I un altre exemple que m'agradaria remarcar, aquest cas no és amb empreses, sinó que seria més amb la part d'acadèmia, amb la part d'un centre tecnològic, Eurecat, el centre d'excel·lència de Big Data, que ens va ajudar a analitzar una dada com els tiquets que estem donant a l'oficina d'atenció al ciutadà.
Mai ens haguéssim pensat que aquells paperets que van sortint d'aquella caixeta negra, a l'estar generats digitalment, doncs sí, els estaven guardant des de l'any 2011. Resulta que des de l'any 2011 disposaven de 400.000 tiquets lliurats als ciutadans. I què hem fet amb aquesta informació? Doncs vam demanar al Big Data Coe, ara aquí obro parèntesis, som conscients que Sant Cugat és una ciutat mitjana, no és com Barcelona, que per nosaltres 400.000 dades són prou per atabalar-nos, cosa que el Big Data Coe encara estan rient ara de que diguéssim a 400.000 dades un Big Data. Però ens van ajudar molt. Ens van fer la foto de com anem a l'Ajuntament a fer tràmits. En alguns casos van corroborar el que ja intuíem, en d'altres ens van donar prou informació per millorar el nostre sistema d'atenció ciutadana. Per exemple, sabem que dilluns, dimarts i dimecres són els dies estrella, que dijous i divendres la gent es relaxa més, ja no va tant a fer tràmits, que els matins ve molta gent cap al migdia, a les 12, però l'hora de dinar baixa, però que per la tarda tenim més afluència de la que ens pensàvem. No és menys tenible la quantitat de gent que ens ve a visitar per la tarda i que coincideix molt justament a l'hora en què acaben les escoles. Traiem les conclusions que creiem necessàries. Un mite, quan plou, quan neva, quan fa fred, ve més gent o ve menys? Diu, senyors, a l'administració pública la gent va quan té tràmits. Si plou o neva, no els importa. Per tant, no es poden alterar els turnos de feina perquè plogui o nevi. Això sí, el dia de la Mercè, tots a la feina. No es poden donar els dies de festa, perquè aquell dia ve tothom a l'OAC de Sant Cugat. Per què? Doncs perquè el ser festa en Barcelona ve més gent. Ho intuïem, però és que ara tenim els números. Els hem analitzat i, senyors, els teníem a casa. És a dir, no ens ha hagut de venir ningú a gaudir. Per tant, sí creiem en l'ús de les dades, sí creiem que abans de poder-les obrir les hem de conèixer nosaltres mateixos, sí que hem de transmetre una cultura de les dades en què nosaltres mateixos ens creiem que són importants i que ens són útils, i evidentment l'últim pas, la punta de l'iceberg, com deia abans, és si l'obrim, no només nosaltres utilitzarem aquestes dades, sinó que les posarem a disposició del ciutadà o de les empreses de la ciutat, que en el fons són els autèntics propietaris d'aquestes dades. Per tant, l'autèntica aposta nostra és utilitzem les dades i permetem que aquelles que es puguin obrir les puguin utilitzar la resta de ciutadans. Per tant, crec que no és només una aposta a Sant Cugat, sinó que en molts municipis en els quals ens agradaria abanderar i ser pioners amb aquesta estratègia. A partir d'aquí jo crec que ja, no sé si he exhaurit el temps, però anem prou justos com perquè ja cedeixi la paraula al següent ponent. Moltes gràcies a tots per la vostra atenció. Gràcies, Ignasi. Anem a la següent experiència municipal. Ens parlarà el Michael Donaldson, que és assessor de coordinació i planificació estratègica de l'Ajuntament de Gavà, també un dels tradicionals de referència, en aquest cas especialment en dades obertes. Michael. Molt bé, Carles, moltes gràcies per haver-nos convidat. La veritat és que és una sort i una alegria poder compartir amb vosaltres el model de la política de dades obertes, l'estratègia de dades obertes. Fa extensiu, lògicament, aquest agraïment a la Diputació i als companys que m'han precedit, que a més ja veureu que el fil de la meva intervenció veurà en bona part, com tampoc no pot ser d'una altra manera, del que els companys que m'han precedit han anat comentant. Per situar-vos, el Departament d'Open Data el tenim orgànicament en el Departament de Govern Obert, amb el qual ja estem llançant un primer missatge que es veu reforçat amb el relat més polític que hi ha al darrere d'aquesta estratègia de dades. L'alcaldessa, quan el 2017 va fer la seva conferència de model de ciutat, va establir quatre paràmetres de sostenibilitat: territorial, social, econòmica, però va incorporar una quarta dimensió de sostenibilitat que feia referència a la participació, a la sostenibilitat democràtica. En un doble sentit, per definir per un costat quin és el nostre model, què entenem quan parlem de participació ciutadana, que l'entenem sempre com un binomi conjuntament amb la democràcia representativa, és a dir, com incorporant la veu de la ciutadania podem, sense defugir de les responsabilitats lògiques derivades d'un govern, com podem incorporar la veu de la ciutadania per millorar el procés de presa de decisions. I sostenibilitat democràtica, sostenibilitat també per fer referència precisament a les dades. Les dades són ingents, abans comentava l'exemple de la UAC de Sant Cugat amb aquestes 900.000, les dades són ingents i si no són sostenibles difícilment les podrem gestionar. Això té molt a veure, ja entro ja ara sí, amb el nostre portal, té molt a veure en com hem dissenyat
el portal d'Open Data i per què volem que serveixi el nostre portal d'Open Data. En aquest sentit, li exigim o treballem en pro de tres dimensions sota un gran paràmetre, el paràmetre de la qualitat, de la millora de la qualitat, i aquestes tres dimensions farien referència precisament a aquesta qualitat. Estaríem parlant de qualitat de dades, qualitat de la transparència i qualitat democràtica. Vaig dedicant-li un parell de minuts a cada una d'aquestes tres dimensions per veure realment en què consisteix i quines són les fortaleses i també febleses que s'amaguen darrere d'aquestes tres dimensions. Quan parlem de qualitat de dades, segurament és la part menys lluïda, però alhora la clau de volta de tot el sistema, la més important, no? Tota aquesta que feia referència al Marc amb la seva exposició quan parlava d'aquesta dimensió més operativa, tècnica, organitzativa. Aquesta, com comentaves, la menys lluïda és fer aquesta mena de mineria de dades, anar excavant departament per departament com tenim les dades. Més que espeleologia, podríem parlar de lluita greco-romana, perquè per trobar les dades dels altres departaments i perquè després te les cedeixin, has d'entrar una miqueta en el terreny més fanganós. En aquest sentit, cal un canvi cultural. Les dades són nostres, les dades no les volem compartir, inclús entre diversos departaments del mateix ajuntament, i per tant cal aquest canvi cultural per poder compartir o poder obtenir aquestes dades, no? Nosaltres, quan vam posar el 2014 el portal de dades obertes en marxa, el primer dataset pel que vam apostar per fer públic va ser el dataset que feia referència als sous de tots els treballadors. Com podeu imaginar-vos, això va crear més que una reticència entre el conjunt de la organització. També sigui dit que una vegada publicat, l'Ajuntament continua en peu, les organitzacions continuen en peu i tampoc no ha passat res. I després també necessitem un canvi organitzatiu. En aquest sentit, el portal d'Open Data és una oportunitat per anar treballant amb sistemes d'informació compartida, per defugir de l'Excel i passar aquests sistemes d'informació compartida que ja no depenguin d'un sol departament, sinó que depenguin del conjunt de l'organització, que no depenguin d'un sol gestor, sinó que tant la seva alimentació com extracció i anàlisi de dades pugui ser compartida pel conjunt de l'organització. Per això és important treballar de manera transversal. Nosaltres, pilotant-ho des de Govern Obert, comptem amb Informàtica i el Departament d'Administració Electrònica per totes aquelles accions que siguin susceptibles de poder nodrir el portal d'Open Data es facin a través d'un sistema d'informació, insisteixo, conjunt. D'aquí passaríem a la segona dimensió, la dimensió de la qualitat de la transparència. Una per llei, perquè ens obliga la llei, però no només per l'obligació legal. Ho fem perquè hi ha la voluntat de ser transparents amb totes les dades que genera l'Ajuntament. En aquest sentit, tenim un portal de transparència que permet, a través de les seves eines interactives, permet que la ciutadania no només es descarregui les dades, sinó dins del mateix portal pugui anar treballant amb aquestes dades, pugui crear noves visions, pugui generar coneixement. Tal manera, si entréssiu en el portal d'Open Data, veuríeu per un costat el dataset de llicències d'activitats que fan referència a bars i restaurants i un ciutadà que ha aprofitat, en aquest cas una ciutadana que ha aprofitat aquest dataset per convertir-ho en un mapa de calor, georreferenciant-ho en el mapa de la ciutat. I de tal manera sabem on estan concentrats la majoria de bars i de restaurants i on hi ha menys densitat d'aquesta activitat d'oci. De tal manera que si algú vol canviar-se de pis de la ciutat de Gavà i li va molt la marxa, doncs anirà en aquell lloc on el mapa de calor sigui més dens i viceversa, anirà a un lloc més intens en el cas de fugi d'aquesta activitat. I per últim, la dimensió que segurament és la més important i la més vistosa, però que, insisteixo, necessàriament necessitem haver passat aquestes dues dimensions, tant la de la qualitat de les dades com la de la qualitat transparent, per arribar. Estem parlant de la qualitat democràtica, parlem de retiment de comptes, anar més enllà de la transparència, anar a posar-nos, a obrir els budells de l'administració, no només explicant les dades, sinó explicant el què de les dades, el com, el quant costa, el com ho fem, no? En aquest sentit, em recordar molt
la idea de la Beth Novak, que precisament ha estat ara fent una de les xerrades magistrals. La Beth Novak, que és una professora de la Universitat de Nova York i que va fer el primer memoràndum de govern obert del primer govern de Barack Obama, ella ens parla del retiment de comptes com a Tinder ciutadà, és a dir, com trobar des de l'administració, a partir de la visualització de les dades, a partir d'aquest retiment de comptes, com trobar gent a l'altre costat de l'administració, ciutadania, que pugui estar interessada a través de matxear, perquè d'aquesta manera s'estableixin lògiques de col·laboració, de confrontació, de dissens, d'explicació. En aquest sentit, per fer aquest Tinder ciutadà, i a través especialment de la sostenibilitat que ens dona el portal d'Open Data, tenim un portal de pressupostos transparents on de manera diària cada dia es volquen totes les factures, tots els pagaments, tots els ingressos i rebuts, i d'aquesta manera qualsevol ciutadà de Gavà, en qualsevol moment, o de qualsevol lloc, qualsevol persona que entri a la web, qualsevol moment pot tenir la mateixa informació econòmica que l'interventor o que la directora de pressupostos. Tenim una altra sobre PAM, sobre el Pla d'Actuació Municipal. A les 250 accions hem establert un conjunt de 1.000 indicadors sobre cada una d'aquestes accions, i es pot veure a través del dataset, però a través d'aquesta pàgina web de retiment de comptes, el grau d'execució del PAM. Tenim també una pàgina web d'obres, una pàgina web que fa referència a les inversions, on també es va actualitzant a partir del software on els arquitectes van incorporant totes aquestes dades, dades de transparència en quant a la licitació de l'obra, però també d'execució de la pròpia obra. I per acabar, estem treballant per volcar el dataset que generem a través del SOCI, que són les sol·licituds ciutadanes, bàsicament les queixes de la ciutadania, perquè també la ciutadania pugui veure per un costat quina tipologia de queixes i en quins barris es generen, i per altra, el que farà segurament més mal, ens esperarem després de les eleccions, veure el temps de resposta que tenim com a administració davant de cada una de les queixes. Moltes gràcies. Gràcies, Michael. Finalment ens parlarà el perfil activista, la Lourdes Muñoz, directora d'Iniciativa Barcelona Open Data, que pels que no ho conegueu és el node a Barcelona del Open Data Institute, la institució més prestigiosa a nivell mundial en la difusió de les dades obertes. Lourdes? Moltes gràcies, Carles. Sobretot felicitar primer de tot a la Diputació de Barcelona pel seu nou portal i perquè contribuïu a generar aquest coneixement necessari que nosaltres pues, defensem pel valor de les dades. Em va convidar el Carles, no, a fer aquesta presentació en aquest marc després de presentar el portal de la Diva, després que publiquen portals de dades, perquè la nostra reflexió és més la reutilització i fer possible que aquest potencial de les dades obertes que ha explicat sobretot el Marc Garriga sigui possible. Ho haureu sentit molt, les dades obertes són, no, les dades són la nova utility de les empreses en el marc econòmic, i l'any passat que vam començar la nostra activitat amb una acció a la xarxa preguntant a molta gent per què dades obertes, una de les respostes va ser la de la Nagore de los Ríos, que ens va dir: los datos abiertos son la materia prima o aquesta utility más igualitaria y accesible existente. I en aquest sentit, per això és molt important que les administracions publiquin les seves dades obertes per fer possible que aquest nou recurs estigui accessible a les persones per fer projectes socials, econòmics, culturals, de tot tipus. I per això vam crear Iniciativa Barcelona Open Data, no? Vam crear Iniciativa Open Data perquè volem construir aquest hub de coneixement que faci possible aquest potencial. O sigui, creiem teòricament en el potencial de les dades obertes i de la informació pública. Sabem que les utilitats que s'han dit molt al llarg de la taula és millorar l'eficiència pública, controlar la transparència i el control dels governs i la reutilització econòmica, però hem de generar més coneixement per fer-ho possible, hem de girar la roda per fer-ho possible. I en aquest sentit, nosaltres, com ha dit molt bé el Carles, som el node de l'Open Data Institute i treballem en 6 eixos de treball per fer-ho possible.
fer xarxa, que els que seguiu, ens seguiu veureu que publiquem molta informació i novetats tant a Twitter com a la nostra comunitat de coneixement sobre les dades obertes, divulgació amb activitats obertes a la ciutadania per generar aquest coneixement, perquè persones que no coneguin per què serveixen les dades vegin des d'una utilitat concreta, una aplicació a unes possibilitats. Formem a persones, fem també treballs de consultoria per reutilitzar aquestes dades, investiguem i a l'emprenedoria ajudem a crear projectes basats en Open Data. Hem fet molts i farem molts esdeveniments basant-se en dades obertes, de format senzill, ràpid, perquè tothom pugui seguir-ho, no només les persones tècniques. Un dels nostres projectes en els que tenim posat més il·lusió, diria, perquè sí, perquè tenim aquí el cor i molta energia, és l'Open Data Lab, que és el nostre centre, el City Lab de Cornellà, que té una gran trajectòria en tecnologia. I si bé hem començat a fer formació i aquest estiu hem fet la primera jornada amb empreses, amb pimes, a fora de l'Open Data, que hem fet tota una setmana de divulgació perquè sàpiguen de què serveixen les dades, anem massa allà, eh? Ara farem trobades entre gent que utilitza les dades i el futur d'aquest projecte està en això, en crear un lab, un espai on hi hagi sinergies per crear projectes i projectes emprenedors basats en les dades. I quines dues propostes, sobretot, us volia comentar que nosaltres volem fer amb tots vosaltres, amb tots i amb altra gent? Treballem amb la formació, perquè creiem que si no hi ha professionals a Catalunya formats en dades obertes, difícilment es transformarà aquest valor de les dades en un real. I per tant cal tant que les administracions, com les empreses, com les universitats, per exemple, tinguin persones formades en transformar aquest valor, en utilitzar les dades, en analitzar les dades. I després, per això, fem aquesta línia de formació tant al Cibernarium de Barcelona, al 22@, com us he anomenat ja, al City Lab de Cornellà, que no entraré en cada detall, però tenim totes unes línies de certificació i de mòduls per a les persones. I l'altra és que ajudem i volem col·laborar amb diferents institucions o organismes per transformar les dades econòmiques en aquell valor econòmic i social que us hem anomenat al principi. I per això creiem fermament en la importància de no només publicar les dades a un portal, sinó des de les institucions acompanyar a les pimes, a les persones, a les entitats, a ser capaces de transformar aquestes dades en valor. I això ho fem des de dinamització de segments de professionals, com els periodistes de dades, o investigadors d'una universitat per cercar quines dades tenim i com les transformem en valor, o fer esdeveniments basats en dades, hackatons, ideatons, datatons, o sigui, generar valor a partir de dades, a partir de la barreja de talent tecnològic o especialitzat en un tema o visualitzador en dades, perquè, per exemple, tregui noves necessitats d'un pla estratègic, apunti noves necessitats, apunti noves dades que necessitem i, per tant, ens reformulem també les polítiques públiques o els plans estratègics, o tota la línia que tenim de treballar amb les pimes per apropar les dades a les empreses. Jo ho he dit al principi, jo diria que la gent que esteu en aquesta sala ara i segurament aquest local sap molt bé que les dades són un gran valor, però jo no m'equivocaria si diria si el 90% de les pimes de Catalunya ni ho saben ni tenen els instruments per accedir a aquest valor. Llavors, el teixit social local, mitjà i petit, és fonamental per un país i per tant cal acompanyar a que coneguin aquest valor i el puguin transformar. I per tant, per això, aquesta necessitat que des de les institucions, des d'organismes públics o des d'organitzacions privades empresarials ajudin a totes les empreses, també a les petites, a accedir a aquestes dades, no? I sense més, donar-vos les gràcies i dir-vos que volem promoure les oportunitats de les dades amb tots vosaltres. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Lourdes, i moltes gràcies a tots. I ara és el moment, si algun dels assistents té qualsevol pregunta, qüestió o reflexió dirigida a algun dels ponents o en general.
Alguna pregunta? Alguna cosa? Doncs vinga. Joana. Bona tarda. Jo vull preguntar al representant de Gavà. Teniu dades d'usuaris en aquests portals, sobretot el del PAM? I el que has explicat a consult, bueno, quines dades, si la gent s'ho mira o no s'ho mira i quin percentatge de població és, més o menys? Bueno. El de despeses i el del PAM. Sí, sí. Sent? S'escolta? Estan sent? Sí? Les dades d'accés són públiques en el propi portal, perquè hi ha per un costat el nombre de visites i després descàrregues que es fan. I després, en el cas que hi hagi gent que visualitzi, que faci noves visualitzacions, es penja en el propi portal. Depèn de l'interès que susciten les dades. Per exemple, aquest de recursos humans va ser el morbo, segurament més de consum intern que no pas extern, i el primer any teníem unes 10.000 visites sobre els sous de l'Ajuntament. En el cas de pressupostos transparents, que tot just l'estem iniciant ara, com en el PAM, que el vam fer al juliol, les dades són relativament baixes, encara no són dades que representin un gran volum. No? I en aquest sentit jo penso que ens cal fer autocrítica, no? Perquè moltes vegades pengem dades perquè s'han de penjar i a veure quantes pengem, però ens costa arribar a aquest ús i a aquesta reutilització. No? Sí que és veritat que són dades públiques perquè estan penjades en el propi dataset, al costat del dataset, però aquest esforç per arribar a la ciutadania, per fer pedagogia, perquè l'utilitzin sectors com periodistes o com activistes, és una mancança que tenim encara com a ajuntament, efectivament. Alguna pregunta més? Endavant. Para Marc, pero también me gustaría conocer un poco la opinión de los demás, de todos los elementos que has presentado en tu gráfico, que está quedó muy claro, ¿cuál te parece el más importante para que una iniciativa de datos abiertos funcione bien y el más difícil de conseguir? El último, voluntad política real. Sí. Lo más fácil es convencer a los técnicos, porque normalmente están convencidos ya, ¿vale? Pero digamos, cuando la capa está más externa, más difícil es de conseguir. En nuestro caso diría que para nosotros el reto es encontrar todos los datos. Cuando digo todos me refiero a mayúsculas, todos. Es decir, lo fácil es, tengo un sensor, tengo datos, sí, es trivial, es la solución trivial. A partir de aquí, tener la imaginación de identificar todos aquellos datos que pueden ser útiles o susceptibles, ya no de ser publicados, sino de ser utilizados, y que si son de utilidad pública se publiquen. Es decir, como hemos dicho antes, el Open Data es la punta del iceberg, que es el último paso. Antes hay que saber qué tienes, dónde lo tienes, qué utilidad tiene y luego cómo publicarlo. Es decir, si llegas al Open Data eres un héroe porque ya has superado todas las fases anteriores. Y el problema está en la impaciencia. Es decir, todo el mundo quiere el Open Data, pero para llegar hasta allí, para hacerlo bien, con fiabilidad, con usabilidad, es decir, que la gente utilice los datos, da datos interesantes. ¿Dónde están? Me gusta esta pregunta. Hay que superar toda esta travesía del desierto. Sí, yo lo que creo que es interesante también es abrir muchos canales de participación, porque como decía algún ponente, abrir datos al tuntún no tiene mucho sentido y es mucho esfuerzo. Entonces lo que es interesante es que sea el propio ciudadano reutilizador que diga, a mí me gustaría utilizar datos de este tipo, ¿tienes algo? Porque entonces cuesta más decir que no. Seguramente no es una respuesta inmediata, pero la administración muchas veces funciona por reacción. Entonces si hay alguien que ha pedido una información, a no ser que realmente no sea posible abrirle, pues probablemente con el tiempo se va a llegar a abrir. Y probablemente sea un poco, vamos un poco a estímulos, con lo cual cuando alguien nos lo pide, actuamos. ¿Eh? O cuando hay una ley que nos obliga, actuamos. En todo caso, me gustaría comentar un tema adicional, que es que abrir datos es difícil, pero mantenerlos abiertos es más difícil. Bueno, claro, si lo haces bien, no.
pero a veces hay el impulso de, no sé, el impulso político por vamos a hacer esto, no lo hacemos automatizado, lo hacemos manual. Y bueno, total, se actualiza una vez cada año. Vale, vale, pero al cabo de un año hay que volverlo a hacer, ¿no? O al cabo de un mes, o al cabo de cuando sea. Claro, y ese es el problema, que igual al cabo de un año no hay voluntad política o la voluntad política está en otro tema. Es importante hacerlo bien, ¿no? Como decía ahora Ignasi, hacerlo bien. Si haces bien, no depende de las voluntades de la gente. Michael. Per matitzar, jo penso que si ho has treballat amb aquesta arquitectura de sistemes d'informació, les dades han de ser actualitzades automàticament i de manera sostenible. És a dir, nosaltres aquest portal de pressupostos transparents xucla directament d'aquest dataset, que a la seva vegada xucla directament automàticament del sistema de comptabilitat de l'Ajuntament. Per tant, no ha d'haver-hi ningú que pugi aquestes dades. Una vegada es fica una factura dins i automàticament apareix en el portal amb el nom del proveïdor, el concepte i la quantitat que s'ha fet. Per això comentava el tema de la sostenibilitat de les dades, no? En aquest sentit, nosaltres no pugem cap Excel, perquè ni és sostenible, però sobretot ni és rigorós ni és fiable, no? Certament, el tema de... però ho dic per animar, i també per matitzar el marc, certament, el de la voluntat política és el més dificultós, però una vegada superes aquella reticència, una vegada surts i no passa res, no, ni fan una moció de censura, ni la ciutadania crema l'Ajuntament, diguem-ne que és molt més fàcil, que una vegada superes això, ja és molt més fàcil, no? I per respondre a la pregunta, en la línia del comentari de la intervenció anterior, per nosaltres el més difícil és com arribar a la ciutadania, no? Igual que passa amb la participació ciutadana, fas un gran procés, una gran crida i t'acaben venint els de sempre, doncs el mateix amb temes de retiment de comptes. Amb això, també dir-ho, que no, tampoc no hem d'estar complexats. Jo penso que com a ajuntament, com a institució pública que som, la qualitat i els valors de la democràcia formen part de l'ADN de les nostres institucions com a vocació i com a servei públic. Per tant, ho hem de fer amb independència de que la ciutadania ho utilitzi o no. Si ho utilitza, molt millor, perquè generem intel·ligència col·lectiva, és més fàcil tirar de veles, però si no, ho hem de fer igualment, no? Per tant, tampoc no cal obsessionar-nos, no, en aquest sentit. Bueno, jo també diria que una qüestió que no ha sortit, però crec que és també bastant important, és que en les grans organitzacions pot haver voluntat política, però moure tota la maquinària interna a canviar de tenir dades tu en cada departament a compartir-les, normalment és un dels frens més importants que existeixen. Perquè les organitzacions en general estan acostumades a tenir cadascú les seves dades i per tant existe el que es diu los silos de datos, que tu passes uns indicadors al final de setmana per autoavaluar-te i en el moment que hi ha Open Data es publica automàticament si el teu servei funciona o no. I no només ho veu el CAP directament, sinó ho veu el ciutadà, que a més li pararà pel carrer i per tant jo crec que també anomenar la transformació de la mentalitat interna de l'organització no és baladí, perquè tampoc jo no tinc ara aquest barret, però no és qüestió només de que un alcalde digui ara vamos Open Data, no. Presidenta de la Diputació, has de moure tots els departaments a tenir una nova cultura organitzativa de compartir les dades com un valor que pot ser de la ciutadania. Per analitzar-la, com deies tu, però la travessia de desert que tu comentaves, fins que publiques, també és canviar les mentalitats internes. En aquest sentit, i acabant de quadrar el cercle, potser en grans organitzacions, ja no parlo d'una malícia d'ocultar dades o de tabicar aquests silos per impedir que la informació circuli, sinó que a vegades és un tema inercial. Quan més grans ets, més inèrcia tens. I començar a parlar d'obrir dades, de catalogar, d'inventariar dades, és a vegades nova feina. Aleshores, gran d'èxit de la transparència és que la dada sigui transparent des de l'inici. És a dir, si una persona fa una tasca i dius per obrir les dades l'has de fer dues vegades, una a la nostra plataforma i una altra a la plataforma de dades, una o dos, o no es fa la feina o no es publica la dada. Per tant, si la dada, pel fet de fer la feina, ja passa a ser transparent, estàs facilitant aquesta feina. Si, d'altra manera, aquests silos que tenen dades, esperes que proactivament et vinguin a buscar per la casa, tinc dades, publica-me-les o fes-les servir, no es farà. És a dir, un lideratge intern d'algú que assumeixi el rol de vaig a buscar les dades, les vaig a trobar i les col·locaré aquí i, a més, faré evangelització perquè la gent la vulgui fer servir, accelera l'èxit de l'ús de les dades, de les dades obertes. Per tant, a vegades no està en el permís polític, que jo crec que si li dius un polític vols obrir dades, dirà, ja tardes,
sinó que està prou empoderat perquè dintre la casa no et vegin com el corcó i el pesat, sinó com el que et ve a ajudar a alliberar-te una tasca que s'ha de fer, que és obrir les dades, internament o externament. En tot cas, aquí tenim dos exemples, de malauradament, del que no passa a la resta de municipis de Catalunya. Vale? Vull dir, no tots, però vull dir que hi ha molts municipis que sí que hi ha frens clars, que per sort heu tingut el suport tant tècnic com humà com polític en els dos casos, bueno, en els tres casos, de fet. No estic dient que tot arreu passi el mateix, però que en la viña del senyor hay de todo. Molt bé. Alguna pregunta més? Tindríem temps per una més. Doncs si no n'hi ha més, ho deixaríem aquí. Jo acabaria amb un agraïment als 5 ponents, amb un agraïment als assistents, un agraïment a l'equip de Smart City, el Marc Melillas i el Gregori Mora, per permetre'ns fer aquesta mesa, i sobretot un agraïment a l'equip d'Open Data de la Diputació, el Jorge Martínez, l'Anna Serrano, l'Oriol Rosselló i alguns més, per estrenar avui aquest portal, i es mereixen l'aplaudiment final per ell i per tots.